Bon dia, gent preciosa, què tal? Com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vlog. Yeah! Yeah! Què passa, com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem. Benvinguts a Manrússia, la ciutat més freda de Catalunya, la ciutat on si tenim por que se'ns desfacin el pol nord i el pol sud, els volem portar aquí perquè segur que es conservaran. Mare meva! Quina ruta més guapa fins aquí, però he passat un fred, he sortit de Terrassa i tenia l'opció d'anar per la C58, o sigui, bueno, no sé, és igual, per una carretereta més petita o per una carretera més gran, i he dit, no, per la petita. He passat per sota el Montserrat, superbonic. Ara, un fred, mare meva. I res, què hi faig aquí? Doncs mira, he vingut al CreaFest, la festa de creadors.b. Aquí anem a desvirtualitzar molta gent i a conèixer moltes persones guais. Durant tot el dia, tota la festa ha sigut un conglomerat d'activitats i xerrades, totes i cada una més interessant que l'anterior. Molt divertit tot plegat, però sobretot em quedo amb aquella sensació que surts quan veus que hi ha gent que rema a la mateixa direcció que tu, que té un mateix objectiu o que comparteix una mateixa activitat, un hobby o el mateix plaer de fer alguna cosa. Després de les xerrades hem anat a dinar quasi tots junts. Gràcies, Gerard CC, perquè jo no m'havia apuntat en el menú i em va donar el seu pollastre. I res més, després... Mira qui ha vingut. Em sembla que està a punt de començar l'after, Va, Enric, fot-li! Amb un jove barquillero que l'ensenya a serrar, quan va ser al mig d'aigua, li va entrar molins. En veure com aquell home la ficava ben endins. M'ha agradat molt que hi haguessin dos espais clarament diferenciats, un al teatre on s'hi feien les xerrades i l'altre a la plaça on hi havia tota aquesta mostra d'entitats i diverses actuacions com la de Ràdio Goret, com la del concert de l'Auseta Folk, com hi ha hagut també una actuació de l'Albert Roig, la xerrameca en directe i el show de l'inigualable Mr. Jau. Tota una tarda super entretinguda on conèixer molta gent i fer moltes activitats, passar-ho molt bé, però sobretot desvirtualitzar. Tot i que a vegades hi havia alguna retenció, però no passa res. Grindr, rotllo hetero divertido. Grindr, sabeu què és Grindr? Bucat del sol. Miri, que a mi em persegueix la fama. Visca el codi femenina. T'estimem molt, Moti. T'estimem molt, Moti. No tant com jo, tu, això. I feia tot, val? No? Sí, aquí tots aquests no feien res. No feien res, només estaven... Anem a agafar la bola del drac. El fill serà nostre. Ben fort. Intentem-ho sense cap por. Bueno, vulguis o no, se'ns està acabant el dia del CreaFest. Has vist tots aquests clips de totes les activitats que han fet durant tot el dia, moltes xerrades i coses així super interessants. Molta gent que no coneixia en persona i que per fi s'han trencat el mur aquest de la pantalla. No sóc jo massa de demanar autògraf, de dir-li a la gent «Ei, fes-te una foto amb mi» i així. Tot i que penso que ho hauria de fer perquè al final a tu et fa gràcia veure-ho, però mira, sóc així, jo què sé, què vols que t'hi digui? I res, que m'ho estic passant molt bé, que m'encanten aquest tipus d'esdeveniments i que vaig a continuar gaudint l'aventura. Doncs family, donem per acabat el CreaFest, la festassa èpica de la creació de contingut en català. Espero que t'hagi agradat aquest vlog, encara que hagi potser sigut una miqueta estrany. Moltes gràcies per haver-lo vist, subscriu-te, fes-me like, comparteix el vídeo, perquè li he dit a tothom el mateix.
Bueno, mira, fem una cosa. Això t'ho dic demà. Gràcies per ser-hi. Adéu-siau.